Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui és dilluns i com cada dilluns anem a analitzar tot el que ha ocorregut este cap de setmana en el món futbolístic de la comarca de la Safor. Un cap de setmana en regional preferent marcat per el dissabte, i és que els dos partits que es disputaven a la mateixa hora, el dissabte a les 5 de la vesprada, i marcat també per el 0 de victòries. I és que tant en el derbi comarcal entre el Club de Futbol Gandia i la Font van viure un empat a 1, i en l'altre partit, en el Municipal Baller, el Tavernes de la Valldigna perdia el seu partit per la mínima front al Contestano. Així pues, dia sense victòries i les analitzem ara. Així en Fem Esport. I ahí tenen imatges del partit que van viure el dissabte a les 5 de la vesprada en el Guillermo Lagüe. Un partit que enfrontava a dos equips de la nostra comarca en este derbi comarcal entre el Club de Futbol Gandia i el Club Esportiu La Font. Un partit en el que a priori els blanquiblaus eren favorits en este encontre, i on els d'Alberto Gregori, el Club Esportiu La Font, buscava sorprendre com ja havia fet, recordem, en el partit d'anada. Doncs bé, així va ser. I és que Alberto Gregori va disposar una estratègia que va pillar completament a contrapeu a Adrià Ferrandis. I és que amb eixa defensa de 5 jugadors, amb dos carrilers amb molta mobilitat i després un pivot per davant, sorprenia a un Adrián Ferrandis que estava acostumat a la típica estratègia de l'equip Fontero, al 4-2-3-1. Per tant, esta sorpresa va mermar i molt l'atac del Club de Futbol Gandia. Al final de la primera meitat, això sí, sí que arribarien els gols, els dos, i és que en qüestió de 2-3 minuts s'anotaven els dos gols. S'avançava el Club de Futbol Gandia amb un gol de penal, un penal, la veritat que molt clar, d'unes mans claríssimes de Ferran Pastor en un centre de Mauro Melo, que precisament era ell mateix el que s'encarregava de disparar i d'anotar a la perfecció, això sí, enganyant perfectament a Toni Peiró i posant el 1-0 al marcador. I 3 minuts més tard, aleshores el 34, en el 37, el Club Esportiu La Font posava el 1-1 en una errada defensiva d'Ivan Malón, que no l'avisaven que tenia a Anun per darrere, i en el despeje li donava el valor a plaer a Anun per a fer, això sí, tècnicament a la perfecció, una vaselina perfecta per a que Pablo Coronado no poguera arribar al valor i tinguera que replegar l'esfèric de dins de la porteria en les xarxes. Per tant, amb estos dos gols arribaria al final del partit, i després, en tota la segona meitat, ja no es mouria més el marcador. El que sí que es mouria eren els 11, i molt, perquè, per exemple, el Club de Futbol Gandia acabaria amb un jugador menys. Álvaro era expulsat després de reclamar i d'unes paraules que no sabem massa bé què dien, però que sí que ens asseguren que no eren unes paraules massa correctes front al línier, i això provocava la segona targeta groga d'Álvaro i l'expulsió de l'extrem del Club de Futbol Gandia. El marcador, com dèiem, ja no es tornaria a moure i finalitzaria amb eixe empat a 1, que repartiria els punts, un empat relativament just, encara que segons a qui li preguntes no era tan just. Anem a conèixer ja les declaracions dels protagonistes. En primer lloc parlem amb l'entrenador del Club de Futbol Gandia. Sentim la entrevista a Adrián Ferrandis. Adrià Ferrandis, entrenador del Club de Futbol Gandia, molt bona vesprada. Com has vist este empat a un? Pues bueno, evidentment mos hauria agradat guanyar 3. Crec que havent fet, per lo menos mèrits per aconseguir-ho, crec que l'equip ha donat pues, molta entitat al xoc, ha intentat mantenir possessió, els deberes que ens faltava profunditat durant la primera part. Era un equip que tenia pues, 5 futbolistes i en defensa, 4 en el mig del camp, ens costava molt atravessar aquestes línies. Han fet un gran treball defensiu i bueno, damunt pues, sabem com és l'error, només marcar nosaltres, sabem com és l'error que ha fet tornar a començar el partit per on estava. No? Cert és que la segona part hem fet una modificació tàctica esperant l'incorporar més futbolistes a l'atac, intentar arribar més, i justet cometem a terror i se tornem a quedar en 10. No? Entonces, bueno, crec que el partit jo el resumiria que som esclaus dels nostres errors, som nosaltres els que ha dut el partit a on s'ha trobat i simplement tenim que corregir-ho, tenim que millorar-ho des de dins i res més. No? Al final la conclusió és que no hem perdut, que tenim un punt més en el casiller, que queda una jornada menys i que, bueno, pues que els equips de darrere pues, ara tenen que guanyar si volen agarrar-nos.
Sabem que t'encanta o que una de les teus forts també és analitzar el rival. T'ha sorprès aquesta defensa de 5 per a desbaratar també el teu atac? Sí, és el que no l'esperàvem, no? Esperàvem un equip en 4-2-3-1, que és el que solia fer. De fet, nosaltres 5 problemes a Gorxa en el mig del camp, en la planificació del partit per a poder tenir un futbolista més i poder canalitzar i trobar espais d'alt en un 4-4. Però bueno, ells han modificat, crec que ho van fer bé, crec que nosaltres, pues, a banda de no tindreu o esperant, no? Crec que tindre tant de futbolista per darrere del baló, pues, mos ha atascat un poc el xoc, però torna a repetir, havien aconseguit marcar, crec que estaven tenint situacions i només marcar, pues, altra vegada, pues, nosaltres cometem un error que últimament els estem pagant cas, no? Estem en aquest moment de la temporada en el que qualsevol error que comets, pues, el pagues i simplement tenim que canviar la dinàmica, tenim que canviar, pues, el estar millor més eficaç en el partit o comet, al final individualment tenim que estar millor. Col·lectivament crec que no hem fet un mal partit, però individualment hem comès certs errors durant fases del partit que no se poden cometre. Què ha passat en Álvaro? Perquè tu tenies a més prou prop. Què és el que ha passat? Perquè no ens hem entrat massa. No sé. Jo sé que diu algo, protesta algo, però crec que no és suficient. De fet, el Linier tenia la banderilla alçada i l'àrbitre estava dient que la baixara i ell insistit en canara. Dic, l'haurà insultat, però no sé, l'explicació del Linier també me pareix absurda per a deixar un equip on 10, no? Bueno, també tenim que dependre, perquè Álvaro s'ha passat tot el partit protestant. Vull dir, al final, torna a repetir, som esclaus dels nostres errors, ni més ni menys. Álvaro mos ha salvat molts partits, crec que ha sigut molt desequilibrant durant moltes fases de la temporada, ho va seguir seguint i avui s'ha equivocat. Entonces, bueno, avui s'ha equivocat Álvaro, altre dia s'ha equivocat altre, el cas és que ho paguem molt car. Si sentim a Adrián Fernández, que com bé deia, li sorprenia perfectament eixe plantejament d'Alberto Gregori, ara és moment de sentir el segon, a l'entrenador del Club Esportiu La Font, que li fèiem esta entrevista, que assegurava que firmaria l'empat antes de començar el partit, però una vegada disputats els 90 minuts, a lo millor haguera firmat la victòria. Sentim Alberto Gregori. Bueno, pues estem amb Alberto Gregori, entrenador del Club Esportiu La Font. Com dèiem, no, Alberto, com has vist el partit, este puntet que hauràs de l'Olague? Nosotros hubiéramos firmado el empate antes de empezar el partido, pero bueno, después de ver esos 30 últimos minutos y tras la expulsión de Álvaro con varias acciones de peligro, creo que nos podríamos haber llevado los tres. Te preguntaba, ¿no? Esa estrategia que habéis seguido de 5 defensas muy bien posicionados y jugando lo vuestro, yo creo que a la perfección. Sí, a ver, si algo se caracteriza a este club de fútbol Gandía es por el potencial que tiene ofensivo. Nosotros hemos buscado equilibrar, ganar situaciones de superioridad numérica defensiva y creo que hemos neutralizado muy bien al equipo, al rival. Hemos hecho nuestro partido, un partido serio defensivamente, basándonos eso en intentar portería cero y en conseguir esas transiciones que tenemos nosotros que hacemos mucho daño al rival. Y bueno, yo creo que ha salido a la perfección. 5 de los 6 puntos contra el Gandía que le habéis arrebatado a los blanquiazules. Bueno, 4, son 3 de una victoria y 2. Bueno, quiero decir, bueno, te lo he preguntado raro, pero quería decir eso. Sí, los derbis sabes cómo son, que no hay rival, da igual que uno vaya primero y otro último. Y en esta categoría se están dando resultados que parecen sorpresa, pero no es así. Cualquier equipo te puede pintar la cara y eso está pasando, ¿no? Sí, claro, nosotros tenemos que ir sumando y ahora nos vienen 2 partidos en casa, que para nosotros es donde nosotros tenemos que conseguir el objetivo. Esperamos recuperar a futbolistas efectivos porque nos hacen mucha falta, estamos muy justitos, pero bueno, confiamos en la afición, confiamos en jugar en casa, que somos un equipo fuerte y a ver si conseguimos el objetivo. A vosotros. Moment ara dels capitans dels 2 equips. En primer lloc, el blanquiblau, Ivan Malón, que després, evidentment, de la tristor de no poder aconseguir la victòria, ens assegurava que, segons ell, la justícia hauria sigut una victòria i 3 punts per al Club de Futbol Gandia. Sentim al capità blanquiblau, a Ivan Malón. Doncs estem ja amb els protagonistes del partit, Ivan Malón, que una vegada més ha disputat els 90 minuts, i, a més, al final ara ens contaràs com estàs. Però, bueno, primer que tot, com has vist aquest empat a 1? El futbol té dinàmiques, van tindre una dinàmica molt positiva, la vam allargar el màxim possible i bueno, ara estem en una dinàmica que els errors ens penalitzen moltíssim. Com s'ha pogut comprovar avui, pues, hem tingut un despiste, un fallo de comunicació que ha acabat en el gol de la Font i després ha sigut un voler i no poder, fals d'idees, un poquet fals de futbol i bueno, al final... Pues, estava patint un poquet, no? Jo crec que, no sé si consideres que el resultat és just o no. No, jo crec
hem mereixut guanyar, hem demostrat durant els 90 minuts que volíem guanyar, que volíem emportar-nos. Inclús en 10 hem anat a l'atac, hem anat a per ells. Aquesta ambició parla molt bé de nosaltres i com t'he dit, n'hi ha que canviar aquesta mentalitat, n'hi ha que canviar aquesta dinàmica i continuar fent les coses bé que estem fent. T'hem vist al final de l'horit de l'abdomen, què t'ha passat? Ha sigut en un saque de banda que he enclavat a l'àrea i he sentit com una xicoteta punxada en l'abdomen. I bueno, després hi ha hagut un altre saque de banda molt consecutiu, un tercer saque de banda i la veritat que bueno, un poc ressentit de l'abdomen, però esperem que no sigui res i la setmana que ve pugui estar disputant el partit una altra volta. Que van i a seguir lluitant. Molt bé, moltes gràcies. I per d'altra banda, el capità del Club Esportiu La Font, Marc Fuster, Capi, com el coneixen, la veritat que estava la mar de content del partit que havien fet, de la bona feina feta i de lo bé que reflexava en el camp el que en el paper els havia plasmat el seu entrenador, Alberto Gregori. Sentim a Marc Fuster, capità del Club Esportiu La Font. Estem amb el capità també del Club Esportiu La Font, empat a un, agafant un punt del Guillermo Laue. Bueno, com has vist el partit des de dins? Bueno, sabíem on veníem ja. Veníem a Guillermo Laue contra el líder, un gran dia que vol estar a dalt i sabíem que teníem que currar molt per puntuar. I crec que així n'ha sigut. Nosaltres hem fet el nostre paper, hem fet el nostre partit i la veritat que és un punt que s'agraeix molt i sap a glòria quasi. No? Currar heu currat, això és evident. Jo crec que el posicionament estratègic de l'equip ha sigut pràcticament perfecte. Heu sabut demostrar en el camp, imagino el que us ha dit Alberto, jo crec que de 10, no? En aquest aspecte, la pena, a lo millor, aquesta contra final que en una al final no ha aconseguit anotar. Sí, han fet sobre el que havien marcat en el paper, ho han fet perfecte, han tingut paciència, sobretot en la primera part, està replegat ells, i sí, sabíem que després de l'expulsió d'Àlvaro tindríem espais, en gent ràpida com Anun, Gavi, Furu, tenim gent molt ràpida i tenim que aprovechar-ho. Una pena que no ha entrat, però bueno, eixa era l'estratègia, el que havíem preparat i bé, l'equip ho ha treballat molt bé, és el que ens quedem. 4 de 6 contra el Gandia, això ho hagueu firmat, m'imagino, que antes de la temporada. Clar, per supost, sabíem que el Gandia anava a ser un equip que està dalt i com sempre he dit, és junt al Tavernes, Juntinyent, són els millors de la categoria i tot el que sumes contra ells dona força pel que ve. Xàbia, Gandia, no teniu rival, realment. No, estem en els peus en terra. Sabem que els equips que som, sabem qui som nosaltres, però sempre eixim al camp a per els 3 punts. És que si no, no fa falta queixar. I sabem qui som, és l'important, i a partir d'ahir treball i intentar puntuar sempre. Mil gràcies. En l'altre partit de la nostra comarca, en el grup quart de regional preferent, en esta jornada número 20, es disputava en el Municipal Baller. El Tavernes de la Valldigna rebia al Club Esportiu Contestano i este sorprenia i molt a l'equip d'Edu Revert. I és que els ballers caïen per la mínima 0-1 i estan possiblement en el pitjor moment de forma de tota la temporada després de conèixer 3 derrotes consecutives per a la Unió Esportiva Tavernes. Mal moment de forma que els fa baixar en la taula classificatòria. Anem a veure si els sembla la jornada número 20, tots els resultats de la jornada número 20 en este grup quart de regional preferent en la comarca de la Safor i en la resta d'equips. I com dèiem, ahir tenim tots els resultats, aquesta derrota inesperada del Tavernes front al Contestano en el Municipal Baller, l'empat del que els parlàvem en el derbi comarcal, i la victòria del Dénia 0-1 en casa del Pedreguer, que és molt important per al devindre de la classificació que ara veurem. En el diumenge el Xàbia li guanyava 3-2 al Racing del GMSI, en el derbi de Benidorm guanyava el Club de Futbol Benidorm 2-0 a l'Atlético Benidorm, la Nucía aconseguia la victòria 2-1 front al Sueca, el Calp empatava 0 front al Muro, i en el partit que més ens interessava també per la repercussió que té en la part alta de la taula classificatòria, en el Clariano, en el derbi entre l'Ontinyent i l'Olleria, guanyava l'Ontinyent 1931 2-1 contra l'Olleria i apreta i molt les coses en la part alta de la taula classificatòria, com veurem immediatament. I és que el Club de Futbol Gandia, això sí, continua líder a pesar de l'empat, 44 punts, però s'arrima i molt l'Ontinyent, que ja està a tan sols 2 punts. L'altra de les novetats, que tenim un nou tercer classificat, és el Dénia, que s'aprofita de la derrota del Tavernes i es posa amb 36 punts, 8 menys que el Club de Futbol Gandia,
i és, ahí està la importància. Encara hi ha 8 punts de diferència sobre el tercer per als blanquiblaus, i el, la Unió Esportiva Tavernes, que amb 33 ja va quart i s'anyunya massa, possiblement, a 9 punts de l'Ontinyent, que és l'equip que dona el tall per a jugar els, la, ese playoff d'ascens. En l'altre equip nostre, en el lloc número 12, el Club Esportiu La Font, que amb este empat està amb 23 punts, 8 per damunt del Pedreguer i 3 per damunt del Contestano, que són els equips que tallaran probablement la zona de descens. Coneguem ja també els resultats que hem viscut este cap de setmana en primera i segona regional. Comencem en primera amb la jornada d'este cap de setmana, que ha tingut, la veritat, que algunes sorpreses dins dels partits que hem viscut, a més de molts derbis, ara els comentem. Primera de les sorpreses, eixe empat del Club Esportiu Xeraco de Toti, 3-3, frontal Cullera. Sorpresa, per què? Perquè el Xeraco està en la zona baixa, però des de l'arribada de Toti, cert és que estan millorant molt el seu joc i estan guanyant molts partits i traguent punts, a lo millor, on no s'ho esperaven. Front al Cullera, que és un dels líders dels equips favorits en la part alta de la taula, bueno, d'ahí que ve la sorpresa. L'altra de les sorpreses, o bueno, o partit just, 3-0 guanyava el Racing Rafelcofer front a la Unió Esportiva Portuarios d'Isarp en la Runa. Victòria de contundència per a deixar els de Tatín amb certa tranquil·litat en la zona baixa i preocupar molt, això sí, els de Quique Cunyat. Empataven Daimús i Oliva en els xops, en un altre d'aixòs partits sorpresa, i això sí, perdia el Bellreguard front al Gorgos. De la resta de partits, l'Alfàs del Pi 2-2 front al Benitatxell, i nova derrota, una altra sorpresa del Real de Gandia, 0-1 front al Polop en el Juan Peiró. No és el millor moment de forma, les coses com són, dels de David Martí, que després d'estar lluitant per l'ascens s'han allunyat un poc en excés de la zona alta de la taula. El Pego, això sí, li guanyava al Benissa en el partit del diumenge. Així queda la taula classificatòria, amb el Cullera com a líder momentani amb un partit més. Este cap de setmana descansava l'Altea i d'ahir que tinguera aquest partit restant. El Gorgos ahir, i el Real de Gandia, que baixa una posició més, 29 punts de l'equip realer, que ja està a 5 de líder. Recordem que sols puja un equip. Dels altres equips de la nostra comarca que també tenen aquesta zona d'influència, el Racing Rafelcofer, que puja fins a la novena posició, l'Oliva, que baixa una, és el número 10 en la taula classificatòria, i per baix ens preocupa precisament el Portuaris, que porta massa partits sense conèixer la victòria i està en una situació molt, molt, molt delicada. Això en quant a primera regional. En segona tenim més partits i també, de nou, sorpreses. Ahí tenen tots els resultats de segona regional. 0-0, empatava el Beniarbeig i el Cullera. 1-1, empat entre Piles i Llutxent. Així, una de les sorpreses, 2-3, perdia en el Roís de Corella el la Unió Esportiva Beniopa en un mal partit dels beniopers i en un gran partit de l'Atlètic Lavall. 3-0 en un Safor que està inconmensurable, que porta moltes jornades sense conèixer la derrota. El Conde, 1-3, perdia també en l'Alqueria de la Contesa front a l'Orba, que és un dels grans favorits, ja saben, i l'Almoines, que després de moltes jornades sense puntuar, torna a traure un puntet, esta vegada front a l'Ondarenze, 0-0, en un partit important per als de Almoines. 3-2 guanyava el Benirredrà front al Ròtova, i en el partit que tancava la jornada, el Villalonga empatava 1 front al Club Esportiu de Futbol del Verger. Després d'estos resultats, així queda la taula del grup 11 de segona regional. Un Safor està inconmensurable, però que no li perd la vista al seu seguidor, l'Orba, els dos amb 43 punts. Ja, seguidament, el Beniopo, que està en quarta posició, amb 33, el Llutxent amb 35 en tercera, Villalonga, que continua ascendent, continua pujant posicions en esta taula classificatòria, ja va quint, i per la zona baixa de la taula, l'Almoines, que porta també moltes jornades, sols coneix dos empats, no sap encara el que és guanyar esta temporada, el Beniarbeig, el Piles, que a poc a poc va sumant, recorden que és un equip de recent creació, es va crear la temporada passada, i a poc a poc va guanyant també maduresa esportiva. I també Ròtova i Conde en aquesta zona baixa de la taula classificatòria. Oh, no! Oh, no!
I fins ací tots els resultats i les tables classificatòries d'esta jornada número 20 de preferent i també la resta de jornades en primera i segona regional en este anàlisi de tot el que ha ocorregut en el futbol de la comarca de la Safor, com sempre ací, en Fem Esport. Demà tornem amb una autèntica festa, la festa del bàsquet i eixa grandíssima victòria de l'Àngels Vision Unix pel bàsquet Gandia front al Ozono Global Jairis, que recordem, arribava a Gandia invicte, però no sabia el que era Gandia. Fins ací, Fem Esport, tornem demà amb més esport. Ací, a Telesafor. Una abraçada.